Aquest memorial porta una història molt llarga darrere. La veritat és que es va sol·licitar en l'any 1994 la primera sol·licitud de fer un memorial amb els noms d'aquestes 68 víctimes. Entre elles, una d'elles era el meu pare. En aquell moment es va demanar al govern municipal, que estava governat pel Partit Popular, no se va acceptar la sol·licitud i uns anys després, quan ja havien mort 3 de les víctimes que l'havien demanat, se va tornar a sol·licitar per part de les seues víctimes, de les seues vídues, a l'Ajuntament d'Oliva. Ja havia hagut un canvi polític, governava el Partit Socialista, se va demanar allò i, tot i que ho veiem d'absoluta justícia, no se va contemplar la possibilitat de construir un memorial que traguera a la llum els seus noms. Les famílies vam estar lluitant durant tots aquests anys, de fet han passat 25 anys, i no va ser fins l'any 2018-19 quan l'associació ARFO es constituïx i presenta una proposta a l'Ajuntament d'Oliva, en aquest cas governada per Compromís, l'alcalde era David González. Vam presentar la proposta d'execució d'aquest memorial, que el va dissenyar Josep Colomar, altruistament, és un arquitecte d'Oliva, amic de l'associació. Ens va regalar aquest disseny, és el que vam presentar a l'Ajuntament i va acceptar de fer-lo. Ens va cedir els espais de l'Ajuntament per a poder presentar-lo a la ciutadania i als grups polítics, i així ho vam fer.